referent d'odontologia de la Gerència Territorial de la Catalunya Central. Les meves funcions són les de coordinar i desenvolupar programes com el de les revisions dentals, que duem a terme els odontòlegs a les escoles en nens de 7 i 12 anys i que ens permeten tenir una visió global de la salut bucodental dels nens a aquesta edat. També duem a terme altres projectes de formació, de recerca. El servei d'odontologia d'atenció primària és força desconegut i ens ocupem del que són les revisions dentals de tota la població. Des que tenen la primera dent poden venir a fer revisions als nostres centres. També fem el programa de terapèutica, consisteix en fer obturacions en nens de 7 a 14 anys que tenen algun tipus de patologia de càries en les seves dents. Pel que fa a la població adulta, fem revisions a tota la població, però prioritzem els grups de diabètics, pacients embarassades i pacients amb risc de càncer oral, en els quals duem a terme programes preventius per tenir cura de la seva salut bucodental.